Ara podries imaginar una nota dins teu, una nota que sostens i que sona dins teu. Suau i afinada sona aquesta nota. Escolta-la dins teu. Ara podries cantar-la? No tinguis por ni vergonya. Només estem jugant. Podries cantar aquesta nota suaument? Ara? Escolta't cantant-la. Continueu cantant. Escolta la resta de persones cantant. Lentament, continua cantant, però canvia la nota. Fins que et quedis sense aire, aquesta nota. I torna a canviar la nota amb cada nova respiració. Respira i canta una nota. Quan et quedis sense aire, canvia la nota. Pots cantar més fort? Ara intenta copiar la nota de la persona que tinguis més a prop. Una mica més fort. A poc, deixa que totes les nostres veus s'uneixin. En una sola nota. Mantingueu-la a l'escona. Moltes gràcies. El que acabem de fer és la meditació sònica número 16. Bé, abans de tot us he de dir que hi havia unes certes faltes d'ortografia aquí, que han sigut un error. Però seguim. Això que acabem de fer és una meditació sònica, la número 16, de la compositora Pauline Oliveros, en la que es proposa aquesta meditació de crear un cor de veus en què els participants variïn l'afinació d'un mateix to lentament a partir de les veus que escolten al seu voltant. Pauline Oliveros és una de les nostres músiques preferides i una de les que més ens ha fet pensar el José Luis i a mi en els últims anys. És possible que amb el temps, d'aquí uns segles, Pauline sigui considerada una de les compositores més influents del segle XX. I que es parli d'ella amb el mateix to reverencial amb el que es menciona a Stravinsky, a John Cage o a Béla Bartók. L'interessant és que Pauline, que va morir el 2016, després de 60 anys de carrera, no ens va deixar sinfonies immortals ni grans òperes. Pauline ens va ensenyar a escoltar amb absoluta atenció i a perdre la por a la nostra veu. En realitat, aprendre a estimar-la. Un dia d'octubre de 1988,
Pauline agarró su acordeón, que junto a su grabadora de cintas era su instrumento favorito, un trombón, un didgeridoo, que es ese instrumento de las culturas indígenas de Australia, que tiene forma de un gran tronco hueco, y con dos colaboradores suyos, Panayotis y Stuart Dempster, se adentraron en la profundidad de este sitio, una enorme cisterna subterránea abandonada que el ejército americano había construido cerca de la ciudad de Seattle. Dentro de esta cisterna, todo lo que dicen y cualquier sonido que se produce volvía hacia ellos con un retraso de 45 segundos. Cada nota que tocaban, que estaban tocando con el acordeón, con el didgeridoo, con sus voces, con el trombón, se veía condicionada por la necesidad de que tenían que prestar mucha atención a la física del sonido en este espacio, porque cada sonido que producían volvería hacia ellos un minuto más tarde, o casi un minuto más tarde. A partir d'aquest moment, Pauline va començar a investigar l'acte d'escoltar amb atenció profundament i fer créixer aquesta pràctica. La va anomenar deep listening perquè estaven molt profuns en aquesta cisterna i perquè, d'alguna manera, consisteix en desenvolupar la consciència sònica profundament i aprendre a escoltar no només amb el canal auditiu, sinó amb tot el cos. Para Pauline hay una diferencia crucial en la experiencia del mundo, en cómo pasamos por el mundo, si en vez de limitarnos a oír involuntariamente, escogimos vivir nuestra vida escuchando atentamente. ¿Y escuchar qué? Para Pauline merecía la pena escuchar todo lo que sea posible escuchar en cualquier momento, independientemente de lo que estés haciendo. Por ejemplo, ahora mismo, en esta situación, estáis en la silla o estáis en el suelo, podéis concentraros en escuchar el roce de la ropa en la silla o las toses y la respiración de los que os rodean o la reverberación que sale de los altavoces de mi voz a medida que estoy leyendo este texto, un zumbido que oigo que creo que es de la microfonía o de María o una tos de María o quizá algún sonido que se cuela desde fuera de este auditorio. Los sonidos de la vida diaria, los sonidos de la naturaleza. Y esto es muy interesante, el sonido de tus propios pensamientos. ¿Y escuchar con qué? A Pauline le gustaba decir que la escucha profunda le llevaba a escuchar más allá de sus órganos auditivos, porque es posible escuchar más allá de tus orejas, escuchar con la palma de tus manos, o como dice una de sus meditaciones, caminar tan lentamente que las plantas de tus pies se conviertan en tus oídos. L'oïda és el primer dels cinc sentits que es desenvolupa dins del ventre matern. Els primers sons que escoltem els humans són els produïts pels cossos de les nostres mares, el rugit de la seva sang, el ritme del seu cor o els seus intestins, la vibració de la seva veu. El 1990, un estudi va enregistrar volums dins de l'úter de fins a 88 decibels. I el sistema auditiu d'un fetus esdevé totalment funcional a les 25 setmanes de la concepció. Escuchamos incluso antes de que tengamos órganos auditivos completamente desarrollados. Escuchamos antes de tener oído, en realidad. L'escolta dins de l'úter es produeix a través dels ossos. Escoltem les vibracions del so a través dels ossos del nostre cap i no a través de l'oïda. És per això que quan naixem ja tenim preferència per la veu de la nostra mare, perquè l'hem escoltat abans. Vivim els primers 9 mesos de les nostres vides dins d'un úter sònic immers en una mena de discs d'ambient, on estem escoltant notes llunyanes que estan suspeses a l'espai. Fa uns anys, a la Fundació Miró, vaig poder escoltar una obra de Laurie Anderson, que també ens encanta, el José Luis i a mi, a través d'una taula. L'escultura es diu Handphone Table, és així, i té com una mena d'espais assenyalats on posar els colzes. Els colzes, els ossos dels braços, fan de conductors de les vibracions i quan et situes així, com està en aquesta taula, pots escoltar unes cançons que ella va composar expressament per ser escoltades així. I tenia unes parts, per exemple, que anaven per aquest costat, una altra part que anava cap a aquest costat, era brutal. I, de fet, ella mateixa ho explica així. Así. Se trataba de que toda la cabeza fuera como un altavoz. La sensación era la de recordar un sonido más que la de escucharlo por primera vez. Porque no estaba en el aire, sino en el interior de tu cabeza. Quería hacer canciones que parecieran recordarse más que escucharse. Así parecía que las habías escuchado ya antes.
Dicen que el oído es el más rápido de todos los sentidos. En condicions ideals, podem detectar un parpalleig en una llum encara que duri només 25 mil·lisegons. El tacte només pot gestionar una sensació a partir dels 50 mil·lisegons. L'olfacte i el gust són els més lents dels sentits i poden trigar més d'un segon a reaccionar a una nova sensació. L'oïda és molt més ràpida, amb una resolució temporal de només 3 mil·lisegons. Una vegada que hem nascut, abans de desenvolupar control sobre els nostres membres motors, abans que puguem veure amb claretat, l'oïda és l'única eina que tenim per connectar amb el món que ens envolta. Paulino Oliveros deia que els bebès són mestres de l'escolta atenta. Antes de que seamos conscientes de que existe un yo. La voz es el primer centro de alerta y la primera herramienta de mando. Antes del lenguaje, de las palabras aprendidas, nuestra voz necesita encontrar formas para comunicar más allá de nuestro mundo interior todo lo que nos pasa. Cuando acabamos de nacer, los humanos pasamos tanto tiempo en una posición de indefensión absoluta que la voz es todo lo que tenemos para dar forma al mundo y controlarlo. Nuestra voz es un sonido distinto al resto de sonidos del mundo, un tono que solo nosotros somos capaces de producir de manera natural y sin ningún esfuerzo. Y es un sonido que nos acompañará durante toda nuestra vida. Sin embargo, nuestra voz no será siempre la misma. A medida que nos convertimos en adultos y envejecemos, irá mutando a lo largo de nuestras vidas y volviéndose cada vez más grave. El sonido de nuestra voz es más que una suma de fonemas, es respiración, es cuerpo, es expresividad, es emoción. Por eso nuestra voz es diferente según con quién hablemos. Suena diferente si estamos alegres, tristes o si tenemos miedo. Nuestra voz es producto de nuestra anatomía, pero no es un órgano ni es un miembro. Todos sabemos que es una entidad muy diferente a una mano o a un riñón. Nuestra voz se parece más a una energía que hay dentro de nosotros y que aparece de golpe. Es una fuerza que a veces somos capaces de dominar y de controlar, y sin embargo a veces parece tomar decisiones propias. Por eso a menudo producimos sonidos o exabruptos sin que seamos conscientes de ello. Es nuestra voz la que muchas veces vuelve reales y tangibles a nuestras emociones, ya sea riendo o llorando o gritando ¡ay! Cuando nos hacemos daño. ¿Por qué necesitamos decir ¡ay! Como un acto reflejo? ¿Por qué no nos basta con sufrir el dolor en silencio? ¿Y a quién se lo estamos diciendo exactamente cuando decimos ¡ay! Aquesta és una història que ens encanta a mi, al José Luis. El 1885, la cantant i científica Margaret Watts Hughes, aquesta dona, va decidir crear un instrument que li servís per entrenar la potència i resistència de la seva veu. Ella era científica i era cantant i volia construir un instrument amb el que pogués entrenar-se. Accidentalment, però, el seu invent, el que va anomenar eidòfon, que vol dir formes de veu, es va convertir en la primera tecnologia que va permetre visualitzar la forma del so. El funcionament de l'eidòfon és molt bàsic. Consisteix en un tub que condueix l'aire cap a un recipient sellat sobre el que Margaret va experimentar amb llavors de licopodi, que és una planta, i són unes llavors molt lleugeres, i un líquid llet al que va afegir tinta. Margaret suposava que al conduir la seva veu a través d'aquest tub, les llavors saltarien i s'esparcirien en totes les direccions. Però això no és el que va passar, i la va obsessionar el que va passar. Perquè la vibració generava patrons perfectes i cada so produïa patrons diferents. Margaret va aprendre a pintar cantant. O sigui, ella agafava aquest dispositiu i amb llet, tinta i aquestes llavors
com que era cantant i dominava la tècnica, era capaç d'anar donant formes. Això i va fer això, el que va anomenar flors de veu. Preciós, no? És que m'encanta aquesta història. Vegades... Sempre n'he volgut construir un, però per cor. Seria brutal, no? Però és que un gegant. De les seves flors de veu se van transformar en realitat en la seva tècnica pictòrica, en quasi una pràctica que a partir del so generava una escola d'un còdic visual que existia en realitat en la dimensió de la pintura. Va fins i tot fer, no ho hem posat aquí, però ho podeu buscar, una partitura en què tenia les diferents formes que agafaven cada síl·laba. Increïble. Aquí podeu veure, doncs sí, heu vist algunes flors, unes floretes. Igual que no podem veure la nostra pròpia cara sense un mirall, un caràcter de les nostres veus és que no podem experimentar de manera directa el seu so de veritat. No? Quantes persones hi ha aquí a qui no els agrada escoltar-se la veu? Pues es una paradoja anatómica que tiene algo también de paradoja filosófica, porque, y esto a mí me, investigando esta cosa que hemos hecho, me impactaba mucho la idea de que hasta el 9 de abril de 1860, que es la fecha de la primera grabación sonora de la que tenemos constancia, ningún ser humano había escuchado antes el sonido de su voz como lo escuchan los demás, hace prácticamente poco más de un siglo. Esa incomodidad que sentimos cuando escuchamos en una grabación el sonido de nuestra voz es el resultado de un hecho fisiológico innegociable, que no podemos cambiar ni lo podremos cambiar siempre, nunca. Su resonancia, la resonancia de nuestra voz dentro de nuestra caja torácica y la vibración de nuestro cráneo, hace que para nuestros oídos nuestra voz suena más grave de lo que en realidad es. Nos viene bien recordar que cada vez que hablamos en voz alta, todos los demás a vuestro alrededor os están escuchando en un tono más agudo de lo que nos estamos escuchando nosotros mismos. Nuestra voz junto a nuestra cara es la mayor ventana de nuestra identidad, pero mientras nos pasaremos la vida entera preocupándonos por nuestro rostro, solo un grupo reducido de personas le presta demasiada atención a la forma y el estado de su voz. Demasiada, no, José Luis. Sí. Pero igual que nos miramos al espejo todos los días sin pensarlo y que nos pasamos la vida en un diálogo, una especie de diálogo diario con esa mirada que vemos en el baño, que es la mirada que nos sostiene a nosotros mismos la mirada, nos deberíamos acostumbrar a grabar nuestra voz y a escucharla para conocerla mucho mejor. Porque al fin y al cabo, ese extraño que se expresa a través de esa voz eres tú mismo. María, como cualquier cantante, ha tenido que acostumbrarse a esa relación con esa voz que no es la que oye, pero es la voz que hay fuera de ella. Mom.
cosa que hemos pensado mucho y que hemos hablado mucho durante, en realidad, los últimos años que estamos colaborando y trabajando juntos, es que utilizar nuestra voz para producir sonidos deberíamos entenderlo como un acto placentero en sí mismo, igual que sentir el calor del sol en la piel o intentar saltar tan alto como podamos. Y sin embargo, yo ahora no puedo saltar muy alto. Y sin embargo, usar nuestra voz frente a los demás se ha convertido muchas veces en una especie de fuente de incomodidad. Ya sea hablar en público para mucha gente, y no digamos cantar en público para todo el mundo, es algo que nos puede hacer sentir profundamente inseguros. Eso se acaba aquí hoy, porque en realidad esto que estamos haciendo es una especie de sesión de terapia colectiva. Y el objetivo es que nunca nadie más vuelva a tener miedo a cantar en público después de hoy. Eso es. Pero de nuevo, ante la vulnerabilidad, podemos refugiarnos en la voz de otros o en maneras de entender la voz específicas. Us preguntareu què estic fent. No sé si sabeu què és l'ASMR. Estic intentant imitar algun dels milions de vídeos que existeixen. Milers de persones els utilitzen contra l'insomni o el malestar. L'ASMR és una experiència que es caracteritza per una sensació de formigueig a la pell, desencadenada per un estímul auditiu. A molta gent li produeix una sensació de plaer i de relaxació. Supongo que todos sabéis mucho sobre la relación que tiene María con su voz, quizás menos de la que yo tengo con la voz. Entre las voces que aparecen dentro de nuestras cabezas, todos siempre tenemos un lugar especial para la voz de nuestros padres. Mi caso personal es un poco especial porque mi padre es una voz. Más específicamente, es un profesional de la voz. Mi padre es una voz en off. Yo he pasado buena parte de mi infancia en estudios de grabación, fascinado por las cualidades acústicas de estos espacios en los que se fabrica el sonido. Recuerdo muchas tardes, siendo pequeño, al otro lado del cristal, de la otra banda de la pecera, junto al técnico de sonido, mientras mi padre estaba dentro, cambiando su voz cotidiana, y fican una veu més rodona, més solemne, y en la que el seu accent andalús havia desaparegut de cop, màgicament, no ho sabia com. Això és el que havia de fer per ser veu de documentals, veu de la ràdio, veu dels anuncis de la tele. Fa un parell d'anys, quan estaven treballant en Clamor, en l'últim disc de Maria Aznar i Marcel Vallès, li vaig enviar a Maria una història que m'agradava molt, una història de ciència-ficció de l'escriptor Ted Chiang. I encara me recordo com, uns quants dies després d'enviar-li la història, Maria me va retornar, en una nota de veu, de WhatsApp, una cançó sencera sobre aquest, o partint d'aquesta història. Ambos, tant la història com la cançó, comparten el seu títol, es diu El gran silencio. Ahir no vam poder evitar demanar al meu pare que ens llegeixi amb la seva veu de veu en off el nostre fragment favorit d'aquest text. Jo encara estic flipant amb aquesta veu, eh? Dar forma a los sonidos con la boca tiene algo placentero. Es tan primitivo y visceral que a lo largo de la historia
los humanos han considerado esta actividad una senda hacia lo divino. Los místicos pitagóricos creían que las vocales representaban la música de las esferas y salmodiaban para extraer poder de ellas. Los cristianos pentecostales creen que cuando hacen uso de lo que llaman don de lenguas, están hablando el idioma que emplean los ángeles en el cielo. Los brahmanes creen que al recitar mantras refuerzan los ladrillos que construyen la realidad. Según la mitología hindú, el universo fue creado con un sonido, Om. Es una sílaba que contiene en su interior todo lo que siempre fue y ha sido. Gracias, papá. Un aplaudiment pel meu pare, no? Creo que aquesta història de Ted Chiang, el gran silenci, aquesta noció de que en realitat el començament de l'univers és un so, connecta molt com entenem i com estem entenent en realitat la relació que hi ha entre la nostra veu i el món que ens envolta. Hace millones de años la humanidad descubrió que el sonido de nuestra voz no se extingue en el mismo momento en que sale de nuestro cuerpo, que el mundo que nos rodea puede capturarla y reflejarla, haciendo que esta fuerza se vuelva de golpe mucho más rica y que adquiera toda clase de colores y reflejos. L'espai més rabarbarant del planeta existeix, és una creació humana enterrada sota el sol d'un poble d'Escòcia. Inchidown és un laberint de dipòsits de combustible construït durant la Segona Guerra Mundial. Allà baix, qualsevol so que emetem s'extendrà en el temps durant 1 minut i 15 segons. Imaginemos que estamos ahora dentro de los depósitos de Inchidown, has de pasar por un túnel muy estrecho, un tubo, porque nunca se pensaron para ser usados por humanos, sino por fuel, eran depósitos de combustible, por lo tanto, por ese tubo entraba el combustible. Pero puedes colarte, la gente se cuela por él, y si entraras con una pistola y dispararas al comienzo del túnel, esto es lo que escucharías. No sé si heu escoltat un podcast que es diu Cada capa de l'atmosfera. Venim el nostre producte. Bueno, l'hem fet nosaltres i si no l'heu escoltat podeu fer-ho. Està a Spotify. És un podcast produït pel CCCB en el que vam estar en molts llocs reflexionant sobre com els sons pot ajudar a connectar de maneres diferents i de perspectives diferents amb la crisi climàtica, l'emergència climàtica. I vam estar en una d'aquestes cisternes superincreïbles, una catedral subterrània al Parc Joan Miró, sota el Centre Comercial de les Arenes. Allà hi ha una catedral increïble i vam gravar una part del capítol, només per si no l'heu escoltat. Durant molt temps hem tractat les ruïnes i les arquitectures del passat com si fossin mudes, però ara hi ha una disciplina recent, que és l'arqueoacústica, que s'està preocupant per entendre les qualitats sonores dels espais construïts del passat, perquè és possible que en molts dels casos la raó de ser d'aquests monuments i espais sagrats estigués totalment connectat amb el so que eren capaces de produir.
En las cuevas de Lacó y Altamira, los humanos del Paleolítico no solo pintaron animales en sus paredes de roca que cumplían una función simbólica y probablemente mágica. Sabemos que estos espacios se escogieron por sus cualidades acústicas. La reverberación, el eco y su capacidad para capturar el sonido y amplificarlo, estirarlo y suspenderlo en el aire es una de las razones por las que estos espacios se escogieron para esta función sagrada, y también se ha descubierto que marcan la distribución de las pinturas. Las pinturas se sitúan en aquellos lugares en el que el sonido permite extender el impacto de la presencia frente a ella. Pero es súper lógico, ¿no? Si lo piensas, es decir, entras a una cova y el que fas, ¿no?, es... tens ganes de cantar quan sents que el so rebota, no? Això també ho vam descobrir a partir d'això i és bastant guai. Recentment hi ha estudis que afirmen que Stonehenge, un dels símbols més poderosos que tenim de la cultura humana abans de l'escriptura, va ser dissenyat com un espai per amplificar la música que s'interpretava en els rituals que allà hi van tenir lloc. També se sap que algunes de les pedres sonen molt metàl·liques i es pensa també que eren instruments de percussió. Jo sempre dic que, no sé, m'imagino que volien realment crear una cova fora de la cova, però sense cap mena de rigor, eh? Només, solo estem només una, intuïció. Estem solo una viral de la ciència. No, sí, bé. Molt bé. Que la veu cobra sentit amb l'espai és alguna cosa que els cantants arribem a imaginar dins del nostre cos. Com en una cova, visualitzem la nostra veu recorrent l'edifici intern del nostre cos. La nostra veu es converteix en una mena de força, com si fos un líquid o un raig. Cadascú utilitza les seves metàfores. El meu professor diu que la veu és 80% imaginació. I aquesta força va recorrent aquesta arquitectura interna del nostre cos. El diafragma, la laringe, el pit, la gola, la llengua, el crani, les diferents habitacions, cavitats de la nostra catedral personal. L'instrument de les catedrals és sense cap mena de dubte l'orgue. El seu gran tamany i timbre evoquen la veu divina. No només perquè el seu so es magnifica amb l'arquitectura de l'Església, sinó també perquè pot arribar a freqüències agudes i greus que els humans no podem arribar a escoltar. I llavors, per qui sonen? Mai m'hagués plantejat que podia arribar a tenir una relació íntima amb un orgue d'alguna església. Però fa mesos que m'he enamorat d'aquest que he portat avui aquí. Això és un organeto únic. És un orgue portatiu, que es diu, com si fos un organeto portàtil, que me'l deixa un organer constructor d'orgues, que és l'Albert Blancafort, que ha construït, per exemple, l'orgue de la Sagrada Família, l'orgue de la Catedral, l'orgue de Montserrat, orgues increïbles que sonen increïbles. També surt al nostre podcast. I aquest orgue funciona amb un motor que li dona aire constant i per MIDI el toco amb l'ordinador i sona sol perquè li dic com ha de sonar. I ara, però per mi aquest instrument sempre ha sigut una veu, perquè té moltes coses en comú amb una veu. Això és com els pulmons, li dona l'aire, de fet, si vaig així. I ara doncs farem un duet. Aquestes veus que després us explicaré què són. Thank you.
Hace 2000 años, antes de que existiesen los micrófonos, en el teatro griego los actores aparecían en el escenario, como sabéis, cubriendo su rostro con máscaras. Esas máscaras tenían dos funciones. Por una parte, les permitían, como en el teatro, como cualquier representación dramática, adoptar una identidad diferente, asumir la apariencia de un personaje durante la representación. Pero además las máscaras incorporaban un orificio en la boca con un pequeño relieve que les servía para proyectar la voz hacia los espectadores. Las máscaras del teatro griego se llamaban personas. La persona es el dispositivo personare, para sonar. Puede haber voz sin cuerpo, puede haber voz sin persona. Esto, entre las cosas en las que María y yo nos molestamos a altas horas de la mañana o de la noche enviándonos enlaces y haciendo discusiones muy largas, en los últimos años una de ellas ha sido nuestra obsesión con la historia de las voces artificiales, con la tradición muy larga de máquinas creadas para reproducir el timbre de las voces humanas, para moldearlas y duplicarlas. Los humanos llevamos 500 años intentando fabricar una voz que no necesite pulmones, no necesite cuerdas vocales o no necesite laringes. A mediados del siglo XVI, los diseñadores de órganos de iglesias descubrieron cómo podían hacer pasar el aire a través de los tubos de manera que se imitara el sonido de un coro, de un coro de voces humanas. A este efecto le llamaron vox humana y fue el primer ejemplo de cómo podían intentar moldear la forma de un instrumento para intentar alcanzar la tesitura de las cuerdas vocales. 200 años más tarde, el médico y científico alemán Christian Gottlieb Kratz-Einstein se propuso construir un órgano que replicase el modo en que el aire hace vibrar las cuerdas vocales. Lo consiguió a medias, aunque no se ha observado ningún prototipo. Hay documentación que muestra que consiguió desarrollar un órgano de vocales, una máquina que era capaz de producir tonos limpios que los oyentes identificaban como A, E, I, O, U. Con la llegada de l'electricitat i després dels ordinadors, la construcció de les veus sense cos s'accelera i arrenca. En l'exposició universal de 1939 a Nova York es presenta el Vocoder, un dispositiu elèctric capaç de produir ja qualsevol fonema humà. Als anys 60 arrenca la disciplina de la síntesi de veu i els primers ordinadors que més de parlar són capaços de cantar. Después llega el sampling, que en los años 80, que permite cortar y pegar cualquier sonido, tratarlo como si fuese un trozo de cinta, y entre ellos, por supuesto, cualquier fonema. Y el autotune, que ha transformado por completo la manera en que hoy en día se graban y se producen las voces en la música, en la producción musical. I en l'últim any i mig, la intel·ligència artificial, que ens acosta encara més al somni o amb el son, de trencar la identificació entre veu i persona. En aquest escenari, en què estem ara mateix, durant l'edició de Sonar 2021, vaig cantar amb la veu d'una altra persona, amb la veu de la productora d'electrònica experimental Holly Herndon, que va ser la primera del món en produir un clon digital del seu to de veu. Aquest és un dia que, sens dubte, no oblidarem mai. Lo más divertido, o creo que una de las cosas con la que nos hemos divertido en estos años con nuestra obsesión por las voces artificiales ha sido acabar creando una María artificial. Está por ahí. Está aquí. A esto le llamamos, de broma, creo que al principio a María no le hacía gracia, pero ahora ya lo hemos bautizado, sí, el arnalizador. Y el arnalizador es un instrumento digital construido después de que María cantase nota a nota todo su rango vocal, sus dos octavas y media, con distintas vocales, ¿no? ¿Cuántas distintas? O sigui, per exemple, doncs amb A, I, O, U, però amb més aire, amb menys aire a la veu, amb vocals, també amb emes, i ara la idea que tinc és de fer tot l'arxiu, no? O sigui, d'ara afegir-hi, per exemple, consonants o notes, perquè això són notes molt llargues. Això és una ema, no? Aquí les tinc barrejades. Però si fes ta, ca, ma, llavors podria fer coses molt més rítmiques, perquè aquí les he de tallar i fa una mica de mandra, però és bonic, no? Para los que no sepáis por qué hicimos esto, esto lo hicimos dentro de un proyecto en el que trabajamos durante años,
Y ahora que hace un año que se inauguró, para mí es una idea muy rara, porque forma parte de una instalación que hay en el sótano de la Torre Glorias, en la Plaza de las Glorias, Hipermirador Barcelona. Y en esa instalación hay un clon digital de María que se pasa todos los días, 8 horas, 10 horas, cantando, y canta en función, armoniza en función de la dirección del viento ese día, de la altura de las olas y de las fases de la luna. Y claro, yo ahora cada vez que paso por Glorias, que paso por frecuencia, pienso, ahí abajo está María cantando, no calla. Y 24 horas. I sí, sí, és bastant guai. L'únic que el volum està molt fluix. O sigui que sí, és la nostra lluita, però bueno, no ho hem aconseguit. Però hi ha una part, que és aquesta part de la pantalla, sí, que és el moment en què la veu. La gràcia és que cada dia és diferent i que cada hora és diferent, cada minut és diferent, i ho serà durant tots els anys que duri l'exposició, que seran sí, potser 10 anys. De hecho, esto de alguna manera, y no lo pensábamos, empieza a ser un comienzo de un proceso que, sobre todo en los últimos meses, con la explosión de las herramientas de inteligencia artificial, se ha acelerado, que es casi la dislocación entre la esencia o, digamos, el elemento constitutivo del trabajo de un artista y sistemas que, a partir de esos elementos, puedan adquirir una cierta autonomía. Por eso la María del sótano de la Torre de Glorias, antigua Torre Agbar, es María en sus cualidades, pero no lo es en sus decisiones. Y siempre me haría gracia pensar, cuando tú entres por allí abajo por la puerta algún día, pienses, ¿pero qué estás haciendo? ¿No? Ya, bueno, pero suena muy bonito. ¿Eh? Eso es verdad. Antes de la amplificación, antes del reverb artificial, antes del autotune, la tecnología más importante de la historia de la voz pensamos que es el coro. Porque cuando nuestras voces se suman con las otras personas para fundirse y sonar como una única voz, ocurren cosas. Ocurren cosas que no pueden pasar si no haces eso. Formar parte de una voz de voces nos eleva a un lugar al que no podríamos llegar por nosotros solos. Hasta hace no demasiado tiempo, los cantantes, els actors, les professionals de l'oratòria, potser érem els únics que dedicàvem atenció, temps i energia i obsessió a desenvolupar aquestes capacitats vocals i a controlar-les com a eines. Però a les últimes dècades hi ha una idea que s'ha anat obrint progressivament pas, i és que la veu és també una porta cap al desenvolupament espiritual i per conèixer-nos a nosaltres mateixes, i que a partir de la nostra veu també podem transformar-nos. Des del punt de vista de la biologia evolutiva, aquesta és una idea que m'encanta, que ens encanta, el fet que la nostra laringe pugui produir molts més sons que els que usem per parlar indica que aquesta capacitat ha hagut de ser funcional en la nostra evolució. Té un sentit. D'alguna manera, és com si tots fóssim cantants abans que parlants.
Lo más importante que os queríamos cantar hoy es una idea muy simple. En realidad llevamos una hora casi hablando y contándoos cosas que solo tienen que ver con una idea, que era la que queríamos hoy explorar y poner en el centro. Esta idea muy simple es que todo el mundo puede cantar. Hay un placer que es muy profundo y muy sincero en el acto de producir sonidos, de articular nuestra voz, y ese placer está por encima del terror a afinar correctamente o al miedo de si serás capaz de alcanzar una nota o no. Se'ns ha fet pensar que cantar és una habilitat excepcional, quan la realitat és que podríem contemplar-la com una de tantes altres accions que només necessiten d'uns principis bàsics. Avui us volem convèncer que cantar és com muntar en bici, alguna cosa, una cosa a l'abast de tothom, una font de plaer immensa i més antic que el fet de parlar. El productor i músico Brian Eno dice que cantar és la clave per a una bona vida. Y puede sonar exagerado, pero sabemos que cantar es una de las actividades que más refuerza los vínculos comunitarios y sociales y una de las mayores vacunas contra uno de los peores males de las sociedades contemporáneas, la soledad.
Un fort aplaudiment per la Coral Pleiade. María, ¿dónde has estado de viaje hace poco? He estat a Japó. Estic en xoc encara per tot el que he viscut. Això no t'has fet en realitat un viatge de recerca sobre el problema que solies parlar. Perquè orquestra buida, sabeu què vol dir? És el que vol dir exactament karaoke. Quan camines pels carrers de Tòquio, en trobes milers i són a tot arreu. A més, Tòquio té una particularitat molt, molt estranya, que és que hi ha molts pisos i hi ha molts pisos que són comercials. És a dir, pots anar a un tercer pis que és o un sisè pis de qualsevol carrer i és un karaoke, no? N'hi ha moltíssims. El karaoke es va inventar al Japó el 71, quan Daisuke Inoue, un músic que treballava en un club, un client li va demanar de tocar la seva festa d'empresa, però ell no hi podia anar o no sé què va passar. El fet és que li va dir, vale, et va bé si et passo una gravació? I aleshores la gravació que li va passar, bueno, va anar una mica més enllà i va decidir gravar, com que era músic, a to, val? A tons més fàcils, algunes cançons populars, i va fer com un repertori. Llavors després va agafar un amplificador, el va desmuntar, va agafar un reproductor de cassets del seu cotxe, de qualsevol cotxe, és igual, de cotxe, va muntar una màquina amb una mena d'espai per les monedes, llavors tiraves, no sé quan eren, 100 iens, el que fos, per 5 minuts de cançó, i així es va convertir el karaoke. Llavors es va instal·lar a Kobe una màquina de karaoke d'aquest senyor i ho va petar màxim fins al punt que el bar s'omplia hores i hores abans perquè la gent hi volia anar. És una cosa que està molt, molt, molt incrustada, impregnada dins de la cultura japonesa. I jo sempre havia pensat... Us agrada el karaoke a vosaltres? Jo sempre havia sentit que a mi no em podia agradar el karaoke perquè la música és més important per mi, perquè me la pren massa seriosament. Però el karaoke és al revés, però no? Exacte, és no tomar-se-la tan seriosament. Diversió. I en realitat és no tomar-te-la tan seriosament a tu mateix. Cantar no? Per cantar, és això, riem-nos una mica, no? Sí? Teniu ganes de cantar? Llums fora, llums fora! Ens volem sentir molt fort. Increïble. Invertela. Estàs. Com sabeu... Podem baixar una mica la llum de l'escenari? Sí.
traiem la llum. La llum de l'escenari. Ara ja la traiem fins al final. Sí. Estem acabant. Com sabeu, la nostra veu és aire vibrat. La primera connexió amb la veu és la respiració. Ara us demanarem que qui pugui s'estiri a terra. Sentiu com tot el vostre cos toca la moqueta. Podeu flexionar els genolls si us és més còmode. Ara us demanaré que respireu profundament 3 vegades. L'exercici que us demanarem que feu és molt senzill. Haureu d'inspirar durant 3 segons, aguantar l'aire durant 3 segons i treure'l en 4. Jo aniré comptant els segons i a cada volta aniré afegint un segon més. Inspirem en 1, 2, 3. Aguantem l'aire en 3. 1, 2, 3. El traiem en 4. 1, 2, 3, 4. Podeu inspirar amb la boca, així agafareu més aire i no amb el nas. Seguim. Agafem aire en 4. 1, 2, 3, 4. Aguantem 4. 1, 2, 3, 4. Traiem en 5. 1, 2, 3, 4, 5. Agafem en 5. 1, 2, 3, 4, 5. Aguantem 5. 1, 2, 3, 4, 5. Traiem en 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agafem en 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aguantem 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Traiem en 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Agafem en 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aguantem 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Traiem en 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agafem en 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aguantem 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Traiem en 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Agafem en 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aguantem 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Traiem en 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I ara agafem una respiració. Inspirem profundament i traiem l'aire. I podem fer... Ara us podeu incorporar molt lentament i qui vulgui es pot quedar estirat, el que vulgueu. Farem una última meditació de la Pauline Oliveres. Oliveros, una meditació sònica. Sí, quizás podríamos explicar más brevemente de dónde viene todo este cuerpo, ese trabajo en los años 60, Pauline Oliveres, intentando procesar el trauma personal, el trauma colectivo de la guerra de Vietnam, un conflicto que generaba para su generación toda clase de crisis ideológicas, personales y generacionales, va a empezar a reunir a grupos de mujeres con las que cantaban. Y Pauline Oliveres va a empezar a explorar la idea de que
no escribiría composiciones, sino escribiría maneras en las que grupos de personas podían utilizar su voz como una forma de catarsis y también como una forma de comunión, de unión en el uso de sus gargantas. Y así va a empezar a escribir el corpus de las meditaciones sonoras. Quizás la más trascendente de todas, la que se ha seguido a lo largo de las últimas 4 décadas haciendo o practicando en momentos también de catarsis y de crisis colectiva, es la Tuning Meditation, esta meditación para afinar, con la que queríamos agradeceros a todos muchísimo que hayáis querido venir a este experimento loco y cerrar y esta... pasar así vuestro sábado por la tarde con nosotros. Muchas gracias. Vale, ara per l'última meditació farem foscor absoluta. Podeu tancar els ulls. Imagina una vocal. Ara imagina que la cantes. Ara canta-la cap enfora, tal com l'estàs imaginant. Mentre la cantes, escolta el to d'algú del teu voltant i copia la seva nota tant com puguis. Ara pots alternar la teva primera nota amb la que has cantat després. Fixa't en una altra veu i imita el que canta. Introdueix nous tons i alterna'ls amb els que escoltes que canten altres persones. Potser se't fa avorrit, però continua. Imagina que cada veu és teva i continua cantant. Pots moure suaument el teu cos mentre cantes. Imagina que la teva veu és un cor de veus. Continua cantant, alternant les notes que imagines amb les que escoltes al teu voltant. Tanca els ulls si vols. Continua cantant. Continua cantant fins que es dissolgui el cor que sou.
Moltes gràcies. Gràcies. Coral Pleiade, el cor Pleiade. Moltes gràcies al cor Pleiade, moltes gràcies a Lluís Nacenta. Gràcies a la Bienal. Gràcies al CCCB sempre per deixar-nos fer aquestes coses. I gràcies als que ens ajuden a fer aquestes coses, a Pablo, a Eva i a tothom. Això. Sí, gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Sí.